Èxit rotund de la 34a edició de les 24 hores de resistència en ciclomotor de la Vall del Tenes, Gran Premi Terranova, amb rècord de voltes, rècord de quilòmetres i gran afluència de públic, tot i la coincidència amb la Festa Major de Granollers. L'equip Granja, l'Ametlla i Asuni s'imposaria després de 24 hores dalt de la moto al Team Honda Vico Auto Week, amb un total de 492 voltes, 3 més que l'equip de García Vico, que, es dona la curiositat, lideraria la prova durant 18 hores. El tercer lloc del calaix el completaria CM Competició. La valoració no podria haver estat més positiva. L'objectiu era aquest i al final vam tenir una mica de problemes al principi, però va sortir tot molt bé. Hem anat rodant, ens ha costat molt, però bé. Molt nivell de pilots, molt difícil i molt batxejat el circuit. S'ha trencat molt a causa de les pluges que hi van haver aquesta setmana, es va trencar molt el circuit. Però bueno, ha estat bé, molt divertit. Un dels moments més especials d'aquesta tradicional prova de resistència és el tret de sortida, un moment que marca l'inici d'una autèntica lluita contra el rellotge, la mecànica i les pròpies forces. L'arribada de la nit marca també un altre dels moments clau. Amb la foscor comencen a arribar els problemes i molts són els que han d'entrar a boxes per posar a punt la moto o fer el merescut relleu. Unes 24 hores que enguany s'han viscut a un ritme altíssim i que han desgastat de valent a pilots i mecànics. Els guanyadors locals, però, el Team Durant de Santa Eulàlia, no han hagut de patir massa per aconseguir la victòria final. Els tres som de Santa Eulàlia, un noi de Lliçà, i bueno, molt bé, portem ja diversos anys, el meu pare porta tota la vida amb el tema de les 24 hores, i bueno, com cada any, una carrera molt, molt dura, i bueno, n'ha sortit tot bé, sense cap problemes mecànics, i bueno, no ens hem fet mal, i al final, doncs, mira, hem fet primers de la Vall del Tenes, cinquès de general, o sigui que perfecte. El Pinar de la Riera ha viscut un nou espectacle del motor amb al voltant de 30.000 espectadors entre els dos dies. Una nova demostració que, tot i la crisi, aquesta prova atreu, i molt, als amants del motor. Teníem la Festa Major de Granollers, que sincerament ens feia patir una mica, i, ostres, doncs realment, jo penso que hem arribat a un moment on aquesta cursa té molt per molta gent, no? I, doncs, escolta, realment, el primer diumenge de setembre, la gent de tota la contrada, doncs, ve aquí, doncs, realment a disfrutar, a passar-s'ho bé, a gaudir de totes les activitats que tenim. La presència, a més, de García Vico i Oriol Mena, dos dels exponents del món de l'enduro i el motocross nacional i internacional, han afegit un plus d'atractiu per una prova que ha plegat a 35 equips, tres d'ells de l'estranger, un francès i dos italians. Més que satisfets, sincerament. Ha sigut una edició, diguem, com mai. A nivell organitzativament ha sigut, sincerament, poder de les més plàcides que hem tingut. Zero incidències i la veritat és que molt contents. L'espectacle ha sigut brutal, vull dir, escolta, hi ha hagut dos equips que s'han estat, diguem, tornant tota la cursa de primera a segona posició, s'ha fet rècord de voltes, s'ha fet rècord de quilòmetres. Un any més, les 24 hores de resistència en ciclomotor de la Vall del Tenes, que organitza el grup 24 hores, han fet front a la crisi de la millor manera possible, oferint espectacle, adrenalina i tot tipus d'activitats paral·leles perquè tothom pogués gaudir al màxim d'un gran cap de setmana de motor i benzina.